Una trobada en la qual candidatures municipalistes, representants d'ajuntaments i també d'entitats d'arreu del territori acordaran mesures per fer front de manera conjunta al problema del preu de la llum. En parlem amb un dels alcaldes implicats en aquest moviment, és l'Ignasi Llorente, alcalde de Torrelles de Llobregat. Senyor Llorente, molt bon dia. Molt bon dia. És possible frenar aquesta escalada de preus de l'electricitat si els ajuntaments actuen de manera conjunta? Bé, som realistes, però no som ingenus, per tant sabem que tenim eines i tenim estratègies que poden servir, però també som conscients que si aquestes eines i aquestes estratègies no es fan a gran escala, doncs si ho fa Torrelles de Llobregat, que són 6.000 habitants, la capacitat de pressió serà inferior que si ho fem uns quants ajuntaments units. Per tant, quants més ajuntaments comencem a treballar en aquesta línia, més senzill o menys difícil, si ho vol, serà aconseguir. En tot cas, els ajuntaments som l'administració més propera al ciutadà i és evident, i també l'estem patint, en pròpia carn, aquesta escalada de preus, i per tant és evident que ens hem de posar al costat d'administracions més petites, però també de ciutadania, petites i mitjanes empreses, autònoms, comerços, que estan veient com els costa pagar les factures de la llum. Per tant, de moment el que hem fet és detectar aquest problema, veure que és un problema comú a tots els ajuntaments, a tots els ciutadans també, i començar a veure o a preveure de quina manera es poden perfilar aquestes estratègies. Entenc que això és el que faran avui a les 10 del matí. Tenen alguna idea de per on aniran els trets pel que fa a propostes més concretes? Sí, nosaltres el que volem fer avui a la jornada és una mica una jornada de debat oberta perquè tothom proposi quines creu que són les estratègies més eficients. Evidentment hi haurà estratègies que seran més a curt termini i altres més a mig o llarg termini. És evident que al final l'estratègia potser guanyadora és la que trigarà més temps a veure's i per tant s'hauran de fer altres coses més immediates. Però és evident que l'estratègia guanyadora és canviar el model. El model actual, el model de generació, de producció, de transport, de comercialització de l'energia és ineficient. És un model que es va vendre en el seu moment, quan es va liberalitzar tot aquest mercat dient que tindríem energia de més qualitat, amb un servei millor i més barata, i resulta que el servei ha empitjorat i els preus han pujat. Avui és el segon dia més car de la història pel que fa al preu de la llum. Per tant, és evident que aquest model ha fracassat. Ara, també som conscients que en quins ajuntaments, insisteixo, de la mida de Torrelles, és molt difícil que puguem canviar el model. En tot cas, sí que damunt la taula posarem diferents estratègies. Aquestes estratègies han de passar, si són realistes, sobretot per allò que podem fer els ajuntaments. Si els ajuntaments, insisteixo, aïlladament tenim capacitat, conjuntament en tenim més. Però, per exemple, coses que podem fer els ajuntaments són des d'intentar nosaltres, en la nostra modèstia, afavorir una transició cap a un model energètic diferent. Això ho estem fent molts ajuntaments, però moltes vegades ho estem fent de forma una mica en solitari, gairebé sense massa suport de les administracions més grans. Torrelles són 6.000 habitants, tenim un pressupost de 7 milions d'euros anuals, per tant tenim molt poca capacitat i tot i així estem fent un esforç enorme per fer tot un seguit de cobertes fotovoltaiques als nostres equipaments. Això no només és bo pel planeta, no només és bo pels éssers humans i per la vida del planeta, sinó que a més ens abarateix molt la factura de la llum anual que paguem a grans companyies. Bé, doncs aquesta estratègia a gran escala a tot el país donarà els seus resultats a mig o llarg termini. Però també hem d'afavorir, per exemple, coses com ja hem fet a Torrelles i als ajuntaments, com és facilitar tots els tràmits pels ciutadans que volen fer aquesta transició a casa seva, les teulades de casa seva. Doncs, per exemple, bonificant l'IBI aquells que volen instal·lar plaques solars o creant oficines que ajudin aquells que volen crear una comunitat energètica local. Insisteixo, però, que totes aquestes estratègies segurament no faran que baixi la llum a la setmana que ve ni la següent. Són estratègies que poden començar a donar els seus resultats d'aquí 1, 2, 3, 4 anys. No pagar el rebut de l'electricitat és una de les opcions pels ajuntaments? És una de les opcions, però també primer s'ha de desdramatitzar aquesta opció de l'impagament en el sentit que és una pràctica habitual de moltes empreses i moltes entitats. Quan no està una persona, de molts ciutadans, quan un no està satisfet amb el servei que ha rebut, doncs diu, mira, de moment no et pago la factura. Evidentment, les administracions tenim uns terminis i uns recorreguts legals que fan molt difícil aquesta via, però en tot cas és habitual i jo puc donar una xifra, però estic segur que hi ha molts ajuntaments de Catalunya que en el moment en què, un contractista ha fet una obra que no els agrada com ha quedat i escolta, aquesta vorera l'has fet malament, de moment congeu la factura fins que no l'arregles. Per tant, també s'ha de desdramatitzar aquesta estratègia. En tot cas, també és una estratègia que sabem que és
molt a curt termini, en el sentit que té un període de venciment, que al final la llei l'obliga a fer front a les factures, però que pot ser útil, insisteixo, en aquest exemple que posava, de forçar una negociació a nivell local. Nosaltres aquí a Torrelles, quan va haver la tempesta Glòria, vam estar molts dies deficiències en la llum i aquesta mesura va servir per seure la companyia Endesa a negociar una millora en la xarxa. Evidentment, és una mesura molt concreta, molt localitzada, amb una finalitat molt concreta i molt localitzada, però que al final tothom, insisteixo, administracions, empreses i fins i tot particulars s'utilitzen en algun moment com a fórmula per desbloquejar. Doncs aquesta i altres mesures que vostès debatran avui a partir de les 10 a Badalona en aquesta jornada de treball en la que per ara hi ha implicats 15 ajuntaments que volen batallar aquest preu de la llum que va increixendo progressivament. Gràcies, Ignasi Llorente, alcalde de Torrelles de Llobregat, que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Notícies en xarxa. Tota la informació